En dos mesos, Aigua Freda ha multat tres persones per llançar bosses de residus domèstics en papereres com aquesta. Ja fa un parell d'anys que l'Ajuntament va aprovar una ordenança que permet posar sancions per comportaments com aquest. Ara han arribat les primeres multes per posar fi definitivament a aquestes accions incíviques. La identificació es, es fa a partir de que a dintre de les bosses normalment surten eh, dades de les persones que les tiren. A partir d'allà doncs, se sap qui ho ha tirat, però per més seguretat, és dir, normalment eh, s'intenta obtenir una fotografia de la, de la persona tirant la bossa. Al municipi, la recollida de les deixalles es fa amb el sistema porta a porta. Els veïns que no poden treure la brossa els vespres poden utilitzar aquesta àrea a la zona de la bancor. Precisament aquí, des de fa un any, ja hi ha instal·lades càmeres de vigilància per detectar aquelles persones que dipositen brossa no permesa no ens hi portaven només algunes bosses d'escombraries, sinó que ens hi trobàvem doncs, des de runa d'obres fins al que fora. No? I en aquest sentit també hi ha una ordenança municipal que ara doncs, eh, el vehicle que paren allà o les persones que descarreguen algunes coses que no són adequades, que no són de xalles, doncs, eh, són identificats i sancionats. La multa per abandonar de xalles en zones inadequades és de 100 euros.